és bastant més contagiosa, per tant, els contactes han de ser pues eso, molt més limitats o almenys en mesures de protecció. La segona, jo crec que el fet que el 26 de juny es va informar, es va comunicar que es deixava de portar aquesta mascareta a lleure, jo crec que no s'ha acabat d'entendre, no? Veure les imatges de persones que estan molt a prop, inclús a l'aire lliure, sense mascareta. No?